Hola, nins! Com esteu? Doncs, com sabeu, aquesta setmana treballem els colors. Llavors, volem fer-vos un experiment amb llet i colorant alimentari. A veure com surt. Primer necessitem llet. Si pot ser sencera. Després necessitarem colorant alimentari i sabó. I ara li posarem a la llet unes gotes de colorant alimentari. A veure com surt. Vinga, Aleix. Vinga, ja està. I ara amb els pals de les orelles li posarem sabó. Aleix, i no moguis, fica-ho. Ai, no, has de posar el sabó. Ui, és veritat. A veure, preparats, llestos. No moguis. Ja. Ja! Ai, Anna, es belluguen els colors. mira. No sé si ho veieu, però es belluguen els colors. Ai, no, que no me mogui. Hola, mira el verd, mama. No ho veieu? Però queda molt xulo. Aleix, no. A veure, esperem que ho proveu a casa, a veure si també us surt de bé igual que a nosaltres. Esperem que us hagi agradat molt. Adéu, nins! Adeu. Mua.